for your Mars. I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You don't have to look so far. Watering the family tree, ever after happily. If the earth falls to the sea, in your arms is where I'll be. We already are, you and me, psychically in tune to the stars. We already are, you and me, psychically. Ara, per nosaltres el poder menjar pernils al final d'un entrenament, d'un partit, és bastant important perquè és una font de proteïna molt bona. A més, té greixos de qualitat, el qual ens permet també recuperar part de la despesa energètica que hem fet. I després hi ha dos aspectes també molt importants. Un, que és un menjar que agrada molt i el jugador l'assumeix bé i per tant el menja més i ajuda que també recuperi millor. I el segon, que és molt conegut arreu del món. I els nostres jugadors que venen de tot arreu ja coneixen el menjar, l'accepten bé, de seguida el proven i agrada moltíssim.